Ara de seguida anirem amb estos dos campions, però abans veurem també com l'ambient faller arriba a les carreres. Ho vam poder comprovar diumenge passat a la Vall d'Uixó. La Vall d'Uixó pertany a la Plana Baixa. Té vora 31.000 habitants. El poble és conegut per les coves de Sant Josep, però també pels seus aqüeductes. Trobem natura, tradició i bona gastronomia. I quan arriba març, ací també celebren les seues falles. Avui ens posem el mocador per a córrer en la falla Ja estem tots de la Vall d'Uixó. Era la primera edició d'esta carrera de 5 quilòmetres que du el nom de la falla que l'organitza, un repte que s'ha fet esperar. Fa 2 anys, abans de pandèmia, volíem ja fer aquest circuit de carreres perquè n'hi havia 4 o 5 carreres en el poble i volíem com englobar-les, no? I fer un circuitet. Per pandèmia, malauradament, no ho vam poder fer i este és el primer any que anem a fer el circuit i esta és la primera cursa. Organitzant carreres no teníem massa experiència, però fent festa tota la del món. Per això, l'ambient faller ja estava molt present des d'abans de començar la carrera. Xaranga, lo que té és la festa. Al final, aquesta falla el que té és que no sols engloba lo que és les coses típiques. Intentem obrir tot tipus de festa al poble. La majoria de participants ho tenien clar, volien passar-ho bé. Esperem acabar-la bé i divertir-nos. I a les 10 arrencava. Una cursa curta, però intensa. El recorregut d'avui són 2 voltes de 2,6 quilòmetres i esta té molts pendents de pujar, baixar. No serà una carrera d'anar a ritme, serà una carrera molt de sensacions, molt tàctica i, difícil, dureta serà. Després de les 2 voltes del recorregut, arribava Gonzalo Martí, primer home a travessar la meta. Però quan ha arribat així a Besnimet pensava que no, dic, com a molt faré pòdio. Al final ho ha aconseguit, la veritat, però molt content. Minuts després, amb un temps de 20 minuts i 41 segons, arribava Tamara Mondragón i es convertia en la dona guanyadora de la cursa. La veritat és que soc molt competitiva i venia a donar-ho tot, però quan arribes a la segona, aquella pujadeta, les cames ja diuen que no van, però bé, al final saps que ja acabes i ho dones tot. Al voltant de 200 corredors van participar en una carrera on falleres i fallers també van estar ben presents. La veritat és que és molt difícil compaginar la vida saludable amb la vida de festa, però fem el que podem i ho intentem i ho aconseguim. Es respirava alegria, nervis i molta il·lusió per gaudir molt cada quilòmetre. Jo estava molt nerviosa. A mentalitzar-me que era com un entrenament més i que anava a aguantar fins al final. Una carrera on participar ja significava guanyar. La inscripció per parelles era una opció més. Entrenem junts, ja que som de la falla i la primera carrera l'organitzava la nostra falla, vam decidir fer el circuit de la vall junts. I la veritat que si t'apuntes en parella un poc també t'obligues. Com a bons fallers i corredors, no hi ha acte al qual li diguen que no. El que passa és que mos apuntem a tot. Mos apuntem a lo cultural i mos apuntem a lo festiu, entonces, però nosaltres complim, mos hem alçat i així estem. Ens van tindre que citar tard perquè teníem la crida de falles ahir, però avui contents ganes, no passa res. Clar que sí, perquè tot és proposar-s'ho. Ja veurem si guanyen més premis, però de moment la falla Ja estem tots de la Vall d'Uixó ha demostrat ser la comissió més en forma d'estes falles de 2022.